L'Ajuntament de Cullera ha presentat este matí la que serà la programació de festes majors 2022. Una presentació molt esperada després de 2 anys sense celebracions per la situació sanitària originada a causa de la Covid-19 i que fan d'estes festes majors tota una gran il·lusió per a tota la ciutat. El consistori, a través de la regidoria de festes, ha preparat una completa i variada programació orientada a tots els públics. La part cultural anirà acompanyada de concerts, festivals i teatres, així com altres activitats infantils. Unes festes que tornen amb molta intensitat i ganes, on destacaria la seva programació molt completa i per a tots els gustos. Donem rellevància a les festes infantils i apostem per la música i des dels multitudinaris concerts i festivals fins a les verbenes, passant també per als tradicionals certaments. Jordi Mayor, alcalde de Cullera, ha manifestat la seva alegria per la recuperació de les festes grans de Cullera, sense deixar de banda que no es pot oblidar que el món en aquest moment està passant per una situació complicada amb el conflicte d'Ucraïna. Sí, a més, ens fa moltíssima falta. Hem passat 2 anys molt durs, molt difícils, i també ara vivim una època complicada amb la guerra de Putin, que sabem que hi ha moltes famílies que estan patint i que des de la solidaritat i des del reconeixement també al poble d'Ucraïna, al qual també estem ajudant molt, el que volem també és que el poble de Cullera pugui disfrutar de les seues festes majors, del moment de retrobar-nos, de xir al carrer, d'abraçar-nos, de tornar a respirar i de poder dir-li al món que Cullera està així. Els artistes Ana Mena, Los Secretos o La Fúmiga són algunes de les propostes de les quals podrem disfrutar durant aquestes festes de Cullera 2022.